Bon dia. Em fa molta il·lusió ser aquí amb la Paula i l'Esteban a les rigotols aquestes que t'has inventat, que tu has decidit que volies una excusa com per cada gent que et cau bé en comptes de diners, a fer unes birres i per què no gravem i fem contingut. Molt bé, molt a favor, no? Totalment. Ho has escrit molt bé. Sí, sí. Molt bon arranque, eh? Sí. sí, com esteu? Bé. Bueno. És que clar. És que no, no era era que la primera pregunta. Bueno, sempre es pregunta com estàs per trencar el gel, saps? Sí. Mira, ens has pillat amb una crisi matrimonial brutal aquests dies. I, a més, m'has dit que en teniu poques, pot ser? Sí, sí, és una cosa sí. pràcticament inaudit. O sigui, potser hi ha una a l'any o una cosa així. Mm. Sí, és avui. I Sobretot mi... per part seva, perquè jo vaig dir com unes coses a l'estudi que no li van agradar. Mm. No? Sí, bon, hi ha motxilla, hi ha motxilla. <laughs> és que normalment passa això, eh? Sí, sí, hi ha motxilla, hi ha motxilla, i ara just em pilles amb, que estic a punt de dir lo dejo tot tal. Estàs descarregant la motxilla. Sí. Bàsicament estàs dient, sí, sí. fuah, t'ho estàs traient tot. Sí, sí, Juliana, en vez de Rigotalks, eh, Rigotherapy. Sí. No, no, jo, no, però jo crec que anirà bé aquesta sessió de xerrar, sí, perquè sempre no, va bé com que... recordar els inicis, sí. el que us estimeu, el que funcionen tots els vostres és veritat, projectes. És veritat. No, és veritat que només trepitjar aquest terra, aquestes pedretes, després faran un plano de tall, em sembla, aquestes pedres. Ja les vibes m'han canviat bastant. Però si em preguntes com estic, he de dir que estic fatal. Molt bé. Tu estàs una mica millor. Sí, jo estic bé. O sigui, sí que és veritat que és una època molt estressant i, i que hi ha moltes coses, però, però estic bé, amb ganes de, de tot el que ve. I... Que ella és la jefa. Clar, clar, la tot jefa. Tot el que és que sí és que sí, tot el que és que no és que no. Ui, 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 ui. Ah! però sortim d'aquí. A veure, nois, quan fa que sou nòvios? <laughs> doncs mira... esteu casats, no? No, Només estem sou promesos. Oh! Ah, ala, ui, quantes preguntes. Vale. Quan fa que som Portes l'anell, reina? No, el, està a Madrid. Ui. Bueno. Són, ja he comentat que era una motxilla. no? <laughs> són aquests petits detalls, al final. No, però realment mai m'havia passat, però l'altre dia em va fer una sessió de fotos de Iodona i em vaig deixar l'anell i l'estilista se lo quedó i, i, i ara el té l'Eva la, la, la de... Que curiós. L'anell la, la de... de promesa, justament a Madrid, eh? <laughs> està a Madrid. No sé, simbòlic, I, no? No, sé. I, no, demà vaig a Madrid i, i me'l tornaran. Demà ah. tornaré esta promesa amb tu. Olé. Avui porto aquest anell però... No veu resposta, eh, sense perdó, pressió. Sí, uh, ah, des del eh, 15 de febrer... Del hem... 2019... Sí. A sí. A mi, el... 9, 19, 19, 19. I tant, 19. i tant. Ah, farem 4 anys en un... el 15 de febrer proper. És romàntic, 15 de febrer, l'endemà de Sant Valentí. Sí. sí. Podríeu haver calculat una mica millor. Ja. Yeah. Us vau demanar per sortir oficialment de divàs som nòvios? O això és com el primer beso o alguna cosa així? No, no ens vam demanar. No, primer coit no. ja vam veure que... Sí. sí, jo estic super en contra, tio. Crec que és super important com demanar per sortir, perquè almenys a mi, si no, sempre ha estat com molt confós, perquè encara que faci un... Pues que estàs follant amb algú i feu coses de nòvios, és com, no ho hem dit, tio. Yeah. Jo estic així, en plan, ah! Entenc que amb vosaltres no ha passat això, perquè si no, no estaríem aquí. No, però, no. o sigui, és que fa, feia 10 anys que s'estava cuent oh! aquella olla. Clar, clar, que és molt heavy. En sèrio? I llavors només ja estava pràcticament tot dit, només feia falta a... sí. A allò. Però sí, clar, realment coneixeu. ens coneixíem de tant de temps i tal, que quan va passar va ser com, hòstia, si passa és perquè això és algo, perquè si no no trenquem aquesta amistat. Bueno, no sé, era... ho vam tenir molt clar. Era l'Esteban, el teu FN, futur nòvio. Una noia, una noia <laughs> té nòvios, una, una noia, una noia té nòvios, però sempre hi ha un FN. FN? Sempre hi ha com nois que dius, Tia, és que algun dia jo sé que seré nòvia d'aquest tio. És fort. O sigui, jo, quan el vaig conèixer, jo tenia 19 anys i em vaig enamorar perdudament. Però de sobte, després, com que es va difuminar la cosa i es va convertir en una amistat i realment no era conscient de que fos el meu FN. Però després d'aquell dia, quan vaig obrir el meu cor, em vaig adonar que sí que havia estat un FN de ja. veritat en el meu cor, però no era, no era conscient. Però segur que hi havia alguns moments de debilitat, de, com en una juerga o així, de cop de dir merda, com, de cop m'agrada no o vull o... o sigui, era com ja. una amistat de que ell em venia a veure el teatre, però no era una amistat realment molt propera. Aquestes històries m'encanten, t'ho dic molt en sèrio. I de que us, o sigui, com us vau conèixer? Ens vam conèixer perquè... O sigui, jo el vaig conèixer primer a ell, que ell no em va conèixer a mi, a les festes majors de Sant Cugat del Vallès. Veia Terra. Ai, de Veia Terra, perdó. Boníssim contingut. Sí, sí. perquè ell va tocar amb un grup, que és el seu, que és Chetos Magazine, que és rock progressiu, que és increïble, amb un traje superrar, com tirant Chetos i tal, i jo vaig pensar, quin noi més guapo, més talentós i més increïble d'aquesta persona. Vinga, I me'n recordo, tinc una imatge d'ell com en el lavabo, com a la cua del lavabo, i jo com tensa. Saps com, en plan, estic cerca d'esta de persona, saps com, molt fort. I deu anys després us faríeu nòvios. Sí. Mm. Això sí, és sí. bastant impactant. Sí. I llavors, a part de ser nòvios, veu dir, mm, prometem-nos. Us veu prometre després del bebè? sí. O sigui, o sigui, es veu quedar embarassats. Durant que l'embaràs, durant l'embaràs. Ens vam prometre durant l'embaràs. És que, clar, aquí hi ha una cosa que, és que a mi se m'ha encarregat, que hem de parlar de com dels dos projectes que vosaltres teniu, compartits, uh -huh. que és Rigoberta Bandini, uh -huh. sí. i és el Nico, que sí. és el vostre fill. Sí. Sí. Llavors, eh, si us sembla, comencem parlant una mica del Nico. Vale. En quin moment veu dir, siguem pares? Entenc que potser no es va dir, perquè potser va ser una mica un accident. Jo he no, sentit alguna no, no, cançó... Es va, es va com... Es... O és que és una bona història, també, aquesta. Sí, es va... es va tirar una moneda, i es va fer un, un, un acte de... de... No sé com... Es va tirar una moneda, literal, no? No, no. no. O sigui, és la Mira, cosa aquella la... de si arriba, arriba, va però tampoc com és una buge... com que el vulguis. Sí, buscar. va ser com una bogeria de... de... Sí. una bogeria. intento resumir. La Paula acabava de sortir d'una relació molt llarga i ella tenia com un camí molt fixat que era voltar el món amb una guitarra a l'esquena. I aquest era el seu projecte de vida d'aquell moment. Que llavors vaig aparèixer jo i va ser en plan, jeje, je, bueno, vale, sí, vale, anem, anem fent les nostres coses, però tinc, no, tinc. hi havia com un més límit en el que ella agafava els bitllets i inspirava. Quin horror, no estaves que t'arrencaves els ulls? Sí, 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 jo no podia més. Llavors, es llavors que... jo vaig dir, és la prenyació, l'única, l'única oh. real que tinc aquí per, per mantenir aquesta relació és la no, però bueno, o sigui, d'alguna manera. Hem no I... imaginat This is Us, la sèrie, que et i... va influir molt. Clar, llavors vam començar si a veure a This Us, que és com la cosa més familiar, però família sí. que existeix, i... I va ser com Hazme un hijo. I, ja, i hi havia el ronron, el ronron, el ronron. I al final vam dir, ho provem. I com la Paula va dir, mira, et dono, o ens donem, una, una bala. Una bala vol dir fer un kiki i dir sí. si toca, sí. toca. Sí, uh -huh. si sí, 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 és que sí pues s'acaba mi viaje mochilero por el mundo y y fem una familia y si es que no ya ens veurem en una altra vida No, a l'altra vida no. Un poc sí. No, yo yo tampoco era como Udaheim, simplemente si es que no, doncs doncs jo vull jo vull fer que te relax. Vull dir que mamá també la volta al món. Sí, havia parlat ja amb una ONG, onella, no sé quan mesos a al tal, després s'anada a Estats Units, a no sé què. Y realment a la primera. Sí. I després hi ha gent que diu que Déu no existeix, home, <laughs> És que, xaval, Què yeah, yeah, yeah. que fort! Sí. I sempre havíeu volgut ser pares per separat, eh? O sigui, de, sí, hi havia el ron-ron. Sí, ron. sí, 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 sí. És fort, això. Doncs pues he de dir que hi ha una fake news que està circulant, que jo no sé d'on la vaig treure. Sí? És Quina és? Que és que portàveu com... O sigui, en el meu cap veu tenir... us veu quedar embarassats com sense voler. bueno, ja, sense voler ja m'entens. Que no volíeu, com portant quatre mesos de nòvios. bueno, sí, portàvem cinc. Ah, Bueno. Doncs pues sí. veus, és la... El... El... No és fake news. Sí, però no era... O sigui, era, era volent. Era, vale, era, vale, era, vale. era intentar una vegada. I... Només, sí, era només un bitllet. no, ni vivíeu junts. Era el que dius no. que era, claro. Mm. I, I sí que és cert que, tot i així, jo quan, el primer mes d'embarassada i tal, doncs, doncs va ser fort, perquè una cosa és la bogeria de, ah, sí, provem-ho. Però després, quan em no vaig quedar, Bueno, va ser durillo, perquè, perquè a mi se'm va venir tot en plan, wow, tots els meus plans eren super diferents, estava contenta, però les hormones també, o sigui, ho vaig passar fatal, realment. I, i fins al segon o tercer mes, no? No, sí. no ho vam com disfrutar. Al sí. principi jo... Uf. Vull aportar aquí eh, la gran intuïció que té la Paula per aquests temes, perquè en aquella època, que és, ella anava com fent les seves festes i tal, i jo, home, un, per un cop que ho provem, en una setmana sabrem resultats. I ella deia, Esteban, estoy 99% segura de que no estoy embarazada. I jo, ah, bueno, vale, vale. Pues, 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 pues vale, hablas. vale, pues, jo què sé, tira milles. I va tapar. I ara fa poc eh, va tenir com unes sensacions de que ho tornava a estar. I iba a Esteban, estoy 99% convencida de que estoy embarazada. Y cop no vaig wow, veure. wow. Que heavy. I no va, va, va a vida de Santa Teresa. Sí, sí. I, no, i realment no. la meva intuïció és zero connectada. Zero connectada a la intuïció embarassada, eh? Les altres, hi ha algunes intuïcions que les tinc bé. Hombre, no, amb tot, amb tot, el que no és aquest assumpte, <laughs> està connectadíssima amb l'univers. La d'embarassada la tinc zero, eh? sí, la Però... Paula, tot el que projecta... Ho aconsegueix. Sí. Creus en la manifestation? I tant, vist que la manifestació sí. En una barca. Una mica de lei de l'atracció, de... Sí. penso això, es compleix no, però això... No, de la Paula és, és algú criminal, criminal. <laughs> o sigui, tot, qualsevol cosa que d'això... Diem, Paula, projecta un poco. T'acordes d'esa època? Sí, Els inicis sí, de, era com Doraemon, saps? Eh? Sí, sí, un cop que amb, amb un... T'havíem d'anar a un bolo i es va... En un, amb un bol se'ns se van perdre tots els instruments. Quin horror. Llavors, tots, la Meme, el Juanito, i... <laughs> Paula, per favor, projecta, que apareixen Llavors la Paula ja es posava les seves cançons de meditació i van aparèixer, però al moment. Bueno, potser haurien aparegut igualment. Ah, però no ho sabem, no existeix però aquesta sabem. realitat. No, no, no ho sabem. Paoli, no. Mm. Bueno, veu tenir el Nico durant la pandèmia, pot ser? O he calculat malament? Sí, sí, al final de la pandèmia, juny. Bueno, o sigui, quan es començava a veure una mica la llum, això, el juny. I al mateix temps veu estar gestant el projecte de Rigoberta Bandini, si sí. no m'equivoco. Mm, mm. Per què va començar aquest projecte? Això no ho he entès mai. Uh, va començar quan, quan el 2018-19, 19 més aviat, eh, jo vaig començar com a composar moltes cançons, i ja et tenia moltes, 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 i, i ja vaig sentir la necessitat de treure-ho. I ja des del principi, que al principi no sortíem, però ell m'ajudava com... Bueno, li passava les cançons, era com ahir... Un... Era el flirting. Solorava l'FN. Sí, sí, sí. sí, sí. Solorava sí, sí. l'FN. Sí, sí. I sí, sí, al, al, principi, com, com moltes vegades, eh, li enviava cançons, no sé, era com... Era com... Perquè em fiava molt, em fio molt de, de, la seva, no sé, de la, del seu estil musical. Perquè el teu paper exactament quin és, sense faltar, eh? és que no ho sé de veritat. O sigui, ah. tu que què fas a Rigoberta? <laughs> M'hauria d'haver documentat? No sé, igual producto, això és millor que ho digui producto. la Pau. O sigui, realment, bueno, jo sento que és com una mica la meva mà dreta en moltes coses, mm -hmm. Eh, per això tenim a vegades eh, bueno, doncs conflictes, perquè clar, ella és la meva mà dreta i realment som com els, som com els dos directors d'empresa, però al final com que són les meves cançons i és el meu projecte en el sentit de que jo sóc Rigoberta, doncs a vegades hi ha una mica de xoque de gos, de, de que i, i al final és com, sí, però soy jo. I, i, i a ah, mi no m'agrada sí. utilitzar aquesta carta. Fem les coses molt de la mà, però al final qui, qui té l'última paraula és ella. Llavors, uf, això a tu de prendre et renunciar. Et col·loca en un lloc però també és veritat que, que moltes vegades confio molt en tu perquè confio moltíssim musicalment en tu mm. i, i és com un, un treball molt d'equip o fins i tot molt més teu que meu. I... I sento que realment el projecte sense ell no hauria estat el mateix en absolut. O sigui, perquè ja no només que preprodueixi les cançons i tal, sinó que és una cosa de, de concepte, de, de, que està amb mi des del principi de, del projecte com, com, com creant tot això. Mm -hmm. I és un projecte molt, del, molt dels dos, però jo crec que el Nico també té, hi té un paper molt important, no només és perquè és el projecte del costat, en plan, com que són paral·lels, sinó perquè, a més a més, pues, doncs, en, aquest disc hi ha moltes cançons dedicades a, doncs, a, a ell, a la família, mm. i, i tota aquesta història. I avui la meva mare, quan jo li he dit que venia aquí, que li fa una il·lusió horrorosa, m'ha dit, això no li diguis, digue-li privat, més igual ho diré ara, ha dit eh, que tenir fills és la cosa en realitat més creativa que pots fer del món se'n sembla. no hi ha res més creatiu que crear persones, m'ha dit això textual. I creieu que és veritat, en plan, tenir un fill t'ha fet sentir més creativa o tenir com més temàtiques o no sé cap a quin cantó, però... A mi és que m'ha fet monotemàtica tenir yeah. un fill. Ja, t'anava a preguntar això també, en plan, no et ratlla com que ha quedat en la cosa de la maternitat? No, o sigui, jo crec que no, perquè... Òbviament és un dels temes, però sí que és veritat que, sobretot quan em va explotar l'amor del meu fill a la meva cara, quan, amb la cançó de Canciones d'Amor, o sigui, em vaig preocupar de veritat de dir és que, mm, o sigui, ara mateix m'ocupa tant d'espai al mm, cor, a la ment, aquesta persona, que ja la meva vida, el meu art anirà només cap a ell, saps? No és que tenir un fill és renunciar pràcticament Clar, a tu i, i, tot tu. No sé si m'he sentit més creativa. Sí que és cert que jo quan estava embarassada després ja el segon i tercer trimestre em sentia com que era capaç de tot, saps? En plan, estic creant una puta persona. És sí, estic en plan, heavy. Que... next. Què més que... vols que faci? <laughs> Tinc un bebè dins. Què més? Saps? Et fa sentir... Bueno, a mi em va fer sentir molt poderosa, cada persona. Però, però més creativa en concret, doncs, doncs, a vegades m'he sentit com molt ennubilada per, per, pel seu amor, saps? O sigui, com que molt creativa, però, però només com envers ell, saps? Com... Clar, clar, clar. Una cosa, us faré una pregunta complicada, eh? Costarà escollir. Últimament estic bastant obsessionada, futur, passat, tot això són conceptes que a mi m'obsessionen. Llavors, vosaltres què preferiríeu? Viatjar al futur d'aquí 10 anys exactes, exactes, clavats, avui, dia tal, no sé què, i veure durant 5 minuts el que esteu fent, res més, eh? cap més estímul. Plan, si tu estàs rentant els plats, mala sort, et quedes amb això. Vale. Si en canvi estàs eh, tallant amb l'Esteban, et menges això i vius els darrers 10 anys sabent que això passarà. També ho podries evitar perquè pues, se suposa que sa... tal. Vale. O aquesta opció, o vas 10 anys enrere i et deixes una noteta Només et pots deixar una noteta perquè ja sabeu que no pots interferir més en el passat perquè si no canvien totes les coses, mm. hi ha un, com un problema aquí com metafísic i tal. Per tant, només pots deixar una noteta, una noteta sense firmar. Entenent que la Paula o l'Esteban del passat s'ho trobarà i dirà eh, algú ha deixat aquesta puta nota, aconsellen en plan jo què sé, pues, amore, no te n'aniràs a fer la volta al món amb una motxilla. Jo què sé, el que coincidareu. Què preferiríeu? Espera, espera, la primera, o sigui, eh, eh, no em deixo nota, no? Només veig. No, veig. O sigui, veus i ja està. Et quedes amb aquella informació, que pot ser traumàtica, eh? Aviso. Uau. O al revés, pot ser molt bona. Ai, jo crec que preferiria veure el futur. Uh, però fa por, eh? És que fa molta angúnia, però jo també crec que és el millor. Jo crec que sí. És que el, el passat, vull dir, òbviament hi ha coses que canviaria, que tal, però ja està, vull dir, estic aquí, estic bé, sí. no sé. I al final les coses grosses, les decisions grosses del passat t'han portat on estàs i si estàs més o menys còmode ja va bé. Sí. Llens, jo només em deixaria com notes per absurditat, saps? En plan, avui neteja l'habitació que vindrà un liga i el tindràs tot de calces brutes. Coses així que és com, bueno, pues, tampoc val la pena, No. Saps? Sí, jo crec que escolliria això, el de al passat i deixar-me una gilipollada. Però però d'anar, o sigui, sobretot és veure el Nico d'aquí 10 anys, ua, és que em desperto molts dies en plan, m'encantaria com veure el, yeah. veure el de gran Tindrà 12. em no fliparia. Que mono. Mm. És que serà gegant, ella. Sí. 12, és que ja és un, és un home. Sí, Total. Sí. I quina és la vostra cançó preferida del disco? Mm. mm -hmm. Eh... La meva no puc ara escollir... Mateix... No, ara mateix la meva és l'Emperatriz. Sí? Perquè Toma. també és la nova... Sí, és la que no sé. A veure, és la main cançó, en plan, és la Clar, que dóna títol... Ara mateix és la que dóna títol, Conecto molt amb ella perquè l'escrit fa molt menys... Eh... És veritat que té un... Per mi respira molt Tomeni Dracs i Tomeni Dracs també mm. és de les meves preferides. És com algú, És una cançó com molt espiritual que, no sé, em, em motiva. I em... ara mateix és la que més em posaria, saps? Com... Però realment totes m'agraden molt. Jo no... Costa molt, sóc fatal per escollir coses. Però ara la majoria de cançons antigues les hem tornat com a mesclar i, i ara estic molt a tope amb Julio Iglesias. És que és un puto. Crec que és de les més preferides també de Rigoberto Andini en general. Crec que amb aquest new mix ja ha pujat on, on es mereixia i que és un temazo bestial. I, i les clàssiques... Ai, mama, In Spain, Perra... Totes però, mama, no esteu una mica cansats? O sigui... F... Sí, però, però no. O sigui, no. estic cansada del soroll de de les coses que ha suposat, però realment és una cançó que no sé què té, que encara quan l'escolto m'emociona. I dic, sí, joder, jo i suposo que res. algun dia em deixarà de passar, però és que encara mm. no sé. Fa res vam fer l'últim concert amb la Memé allà a Granada i... Devia ser molt emocionant, això sí, mm. ja he Em vaig mamar mares de lágrimes, o sigui, va ser una cosa brutal. És que realment només fa com vuit mes que la vam treure, o sigui, és que és molt loco. Sembla sí, que faci quatre sí. anys. Clar, perquè és que has sonat a tot arreu 500 vegades, mm. però no està bé. Sort perquè realment has escrit 150 cançons sobre la família en general, en plan mare, fill, tot, per tots cantons, ho has tot, tio, és heavy. O sí, sigui, és un tema que t'obsessiona una mica, la família. <laughs> bueno, és que sóc bastant familiar, sí. Sóc bastant tauro i bastant... m'agrada... Així com tinc aquesta part de... de que la monotonia de les coses m'avorreix, en... El que més em fa feliç és com l'estabilitat familiar, també, alhora. Yeah. Tot t'agrada tenir el teu cercle, que al voltant uf, tot vagi com llant. Sí, que, que hi hagi divertiments, teu. no? Però, però com la meva estabilitat familiar, buà, sí. La necessito molt i em fa molt feliç. Van fer dinars, no sé, m'agrada estar sí, en família. Fer dinars en família. Mm. Sí. És una molt especial. I tu també ets molt familiar perquè estàs obsessionat amb l'equip que feu el, sí. amb el Nico. O sigui que entenc que... Sí, sí, és bona cosa. Ets una crac. Aquest és el tema que avui treu. <laughs> va, que bé, deu minuts parlant de sí, sí, sí. mi. Juliana Canet, eh, uh -huh. com pots ser tan crack? No com es neix així? Es, es neix o no es fa? Ho ha fet la meva mare, que és la millor. És que és tan important la família. <laughs> tu també ets familiar o no? Jo super heavy. Quin signe el sudí aquest? Aquari, no va gaire amb mi, eh, en realitat, jo crec. Ja, jo sóc ascendent aquari, i aquesta cosa de voler canviar-ho tot. Però, i, i ascendent? Tu miro. sóc càncer algú? Ai, és que... Uf. No ho tinc, ara, saps? Quina gòbia. Perquè no m'ho sé i ho tinc apuntat per all. Vaig a mirar-t'ho. Tu ets família nombrosa? Família supernombrosa. Bueno, mm, vale, super, vale. som quatre. Vale, vale. Jo crec que això ajuda. I tu ets la I petita? Soc la gran. Ah! Madre. Oh, què? Brutal! O sigui, no et veia gens com la gran. Uau! És que tothom ho diu que no tinc gaire energia de germana gran, però crec que és perquè no em coneixeu gaire. Vale. Després tinc energia de germana gran, tio. Perquè tinc com aquesta cosa... O sigui, estic com soc molt protectora amb els meus germans, tinc molt la cosa de líder, de que, com carregar tots els meus germans. Mira, soc lluna cranc ascendent escorpí. Uau. Wow, vale. On ho has anat a buscar? A l'Anna Polo, que m'ho envia per Twitter, perquè em va fer la carta astral, perquè és astròloga. També. I els seus germans quants anys tenen? Mira, és que és heavy. Jo tinc 23, el meu germà 22, la meva germana 20 i la meva germana 16. Wow. La meva mare va dir o todo o nada. I volia més, eh? Però ja era, com, ja era gran. Tenia 42 amb la meva germana i va dir... L'any que ve, l'any que ve ens casem, el 2023. Parlem d'això, de com us veu prometre. Em va demanar... Va ser una cosa molt tranqui. Sí. És que em va pillar una paranoia de... de que... no sé, de què s'està passant a l'arròs, o sigui, sí, com, o com no, en plan... No, va ser... Mira, eh, sembla un poc romàntic, però és bastant romàntic. Quan vam marxar a viure junts, que jo estava de tres mesos, eh, va venir el tècnic de Jastel. I jo li vaig dir a l'Esteban... Oh, sí. Em vaig inventar, en plan, mi marido viene ahora. Oh. I li vaig dir a l'Esteban, a l'altre em trucar en plan... Una cosa, lo de casarme nunca había estado en mis planes, pero me ha encantado decir que eres mi marido, es el clar. técnico de Jastel. <laughs> en plan. Sí, sí, de repente, en Plan... Necessitat desbloquejada. Em va agafar, sí, plan, em va agafar Quiro, una cosa en plan, guau, uau, ua, bola, bola, nene, bola. Sí, sí, sí. Quiero que seas mi marido. I entonces, no sé, al cap com d'un mes, el tio es va presentar amb l'anell, i a part va ser molt guai perquè va ser com el primer dia que el Nico em, em, em va donar patades. Va ser com tot molt bucòric, en plan, Esteban Ben, em va donar l'anell, allà... A casa. Sí estic molt a favor, és que estic una mica en contra d'aquestes com pedides de matrimoni, que és Ui, com sí, davant de gent, és que davant de gent per mi es maltracta. Jo m'hauria mort, totalment. <laughs> no ho dic de broma, sí, en sí. plan, perquè et posa una puta pressió cada cop com dius que sí, no, si sí, estàs sí. a Disneyland i tothom t'està mirant, sí, saps? Sí, sí, no vas en plan estirats al llit. Que de... Jo, jo, jo t'hauria matat, o sigui, em, em mates, vull dir, no, no m'hauria agradat gens. A ah, un concert amb de Rigoberta, ah, En plan, Fedeci, que era Ferranyi. Doncs pues perfecte. No, És veritat no, que no. tu tampoc fas pinta de ser un tio que t'agradi muntar molts shows no. de... No, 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 no. Ho... no ho Fui passo odia, fatal. Odia. Fa poc em va fer una festa sorpresa i uau, ho, vaig odia. passar fatalíssim. Yeah. Molt agraït, però... però... És que es diu molt lo de tractar els altres com t'agradaria que et tractessin a tu i de vegades fa la tio, aquesta cohesió. Perquè a mi també m'encanten les festes sorpreses, però clar, a la gent normalment no li agraden. Mm. Bueno, ja està bé que algun sí. a un era de molt... No, va ser, va ser i No tant. Home, va ser una mica trist, perquè, clar, m'ho havia currat. Clar, no, que... aviam, vull dir, vaig estar molt agraït, molt agraït. La cara, però... la cara que va posar. <laughs> I amb el xoc tota la festa, no? Sí, sí, sí. sí tot la cara i la, de la top cara de... Necessito una copa. <laughs> I jo, uà, s'està morint, o sigui, mòdia. No, però, bueno, això... Aquest comentari va ser quan va treure un coro de gospel <laughs> a, can, long, a eh? cantar, sí. Sí, sí, allà, allà, allà sí que em va pillar una embòlia. Però quina festa vas muntar? No comentarem això, perquè... O sigui, jo m'imaginava com el típic fes... moment on arribes a casa i hi ha cinc amics. Ah, no, no. Tu vas estar festa en, una, com en un local... Amb sí, era una sopar... festa molt totxa. I, ja a més, el, el coro eh, el va organitzar l'Alba, que ajuda la Paula amb, com menesteres, i llavors el coro va dir com... Bueno, i Esteban, ja pots estar molt agraït a l'Alba, que és la persona que més t'estima en aquest món, no sé què, i, i l'Alba, però amagada darrere una columna, en plan, tierra, tràgame. Va ser molt fort, I... pobra Alba. Va Tothom. ser molt heavy. Viva l'amor. No puc tancar la boca, eh? Sí. sí. Que sí. heavy. No, va ser molt fort. Em vaig sentir molt mala novia en aquest moment, <laughs> perquè, a veure, és veritat que tu ho havia organitzat jo, però allò de la, lo del coro li vaig dir, Alba, em pots ajudar? I ho va organitzar a ell, i allò de la pinyata també. Però, bueno, no sé, no, Clar, a és a que queda ver, molt com ver, de m'ho organitzat un altre, és Clar. fort. Sí, sí, no, i ja em vaig sentir fatal. Però bueno, ja, és que ja, ja va, va ser una bien. risa, ja va ser l'últim ja de risa d'aquella festa, que és que mare meva. Però, al final ho vam passar bé, però, però tela. No, ara ja he après que no li agraden les festes sorpreses. I creieu que al Nico li agradaran les festes sorpreses o és més com, mm. com l'Esteban? Aquestes coses comencen a veure ja tan petits, amb com aquestes coses de personalitat. Home, no a mi em costa. Per tu sí, oi? És bastant prota, eh? Sí. El tio un dia a la sortida d'un cine el vam rodejar i va estar fent com unes passes de modelos que potser sí que li agraden les festes sorpreses. Sí, és bastant egocèntric, jo crec que és més com jo. Molt bé. Uh, nois, no me'n recordava, i en realitat he preparat una cosa abans és eh, sorpresa. Que és, que és el meu interrogatori íntim personal, que jo faig a la gent. Mm. Vale. Llavors, això és l'interrogatori íntim. Vale. vale. Jo ho faig sempre al, programa de ràdio que jo faig. Eh, I heu de respondre com el màxim de concís, clar i ràpid. Vale. L'últim missatge que heu rebut o que heu enviat? Mm. No us el sabeu, oi? No. Tinc 200.000 missatges, segurament. No, no. no. respons no. missatges, oi? És que se't nota. Sí. Mm. Jo sóc igual. Mm. Se m'acumulen molts missatges. No, depèn, o sigui, però clar, no. Hi ha molts que no puc. A la teva mare li respons. A Aquell ma mare... amic de sisè de primària que no t'ha parlat mai i de cop aconsegueix el teu telèfon i vol un favor, suposo que no. A ma mare no tant com a ella li agradaria, perquè a vegades em diu, no que me respondis, però sí que... No, no, no està mal. Li responc, li responc. No està mal, jo crec que té molt, molt bona... Però és si veritat que la meva mare fill, sempre sempre m'ho reclama, que li respon. Però és que les mares sempre volen més. Mm. Ah. Tu seràs igual jo crec que amb el Nico, yeah. perquè és que mai... Perquè més amb tot el... O sigui, és que tu li dones tant a un fill, saps? Que llavors jo crec que penses, tio, trucam, en plan... Yeah, yeah. Truquem, yeah, yeah, saps? No sé. Clar, li has donat la vida i de sobte no et respon. Sí, és que sí, és una mica... Sí, clar, clar, és, una mica sí. és, una mica és, una mica, fort. Clar, clar, per aquí... Per gràcies a qui estàs respirant. La fi de puta. Sí. Clar. Tot el que tens és gràcies a mi. Bueno, això és un discurs que a vegades es freqüenta entre els pares. Vale, doncs pues, més preguntes. És que molta gent sobre el mòbil. Últim que queda l'1 al 10. M'encanta aquesta pregunta, nois, Ultim però potser quiki. en un moment de crisi fa de mal preguntar. Però com últim, quiqui de l'1 al 10? El teu últim polvo de l'1 al 10 com de bé va anar. Ah. Uh... Bé. bé. Sou més de quantitat que de qualitat? Sou més no, de, de, quali... de, quantitat de quantitat no som ara mateix. Que no. de, de, quantitat de quantitat no som. De quantitat, jo no sé l'altre, però de quantitat. De quantitat ara mateix no som. No. És que quan tens un bebè, des, des, un projecte des, també, hi ha molta cosa. De aquí quantitat no som, de qualitat sí. La veritat és que sí. Si no, és que clar, és clar. seria que complicadet. Sí sí sí, sí. sí, sí, sí. no dins això ja, realment, què ens queda? Eh, vale, quin és el vostre amor platònic rotllo? Que realment... Aquella persona que seria una excepció per vosaltres, 100%. Saps que el, totes les parelles hi eh, és com de dir, mira, és que... Tipus un famós? Sí. El Timoti Xalamet. Ho dius molt en sèrio? És el de la Laura Escanes? Quina sí. Quina casualitat. <laughs> no, és perquè m'has dit abans que era el de la Laura Escanes. Home, el està molt bé. Sí, però té com alguna cosa de nen petit que ve sí, per tu com un tio. Sí, no, per, punt, per, per jo. mi no, sí, jo no. No, no. no M'agrada molt com en una foto, però no... És no, com, no, no el teu llit. No, no podria... No, no és de Timothy. Però llavors no tens com... com cap, cap amor sí, sí, platònic, sí, com veure, de fa és que... temps. Segur, un és Brad Pitt, que... no sé. Bueno, sí, un Brad... Eh... Un Brad Pitt fa mal dir-li que no. Per molt que no sigui el teu sí, cràs. Però ara mateix Brad Pitt em faria una mica de cringe, és que té com botox. Sí. Uh, però, joder, sí, o sigui, hi ha moltes persones, és que no sé, ara no se m'acut ningú. Però no passa res, noi, sense pressió, eh, no cal que respongueu tampoc. No sé. Jo... És, mm. Dua sí. Lipa. Si la Dua Lipa Ostres. vingués a una festa i et digués hola, no? Esteban, tal... Dua Lipa Ostras. és bastant... Estava, estava a punt de marcar-me la de... No hi ha ningú des que vaig conèixer la Paula ja... Eh, a... Ja... La Paula sí, és el meu eixa, amor planor, platònic. I de repent... Home, però... Bueno, sí, o sigui... Faria... En en plan, estem, fa també de mal molt de que En plan anar-se'n al llit, bueno, clar, en un moment donat. Clar, sí. <laughs> si ve la Dua Lipa, estàs a l'Apolo de festa i ve la Dua Lipa, hola, tal, tal, es fa la guapeta, et lliga... O sigui, que tu veus, dius, aquesta tia està lligant amb mi. Què fas? O sigui, em fliparia per explicar-li la Paula més que per una altra cosa. Ui, que, que molt. Que molt. Podem fer un trio com dues. Oh, hombre, però claro, això pues sí. Doncs ho podem deixar aquí també, si sí, voleu. Sí, sí que, tu ara, tu també. Sí, és que jo la dues la trobo guapíssima, però és que ara em fa ràbia perquè, joder, jo, ja hi ha un moment d'actors que dic, joder, aquest tio està boníssim i ara no em ve ningú. No ho sé. Bueno, doncs pues no sé, els actors ja guapos, vareu, ja els els guapos de, del món pues a mi també m'agraden, a la gent i a mi. <laughs> Juliana, et eh, recordo que tu et vas oferir de cangur. La nostra bueno. amistat va començar així. Ah, sí? És que, de fet, sí. jo estava un dia a Menorca fent-me uns vinets i els meus amics estaven fent un per quan, saps? Per quan faries això, per quan faries allò. I em van dir, per quan escrius a la Rigoberta? Tampoc he pogut entendre com va sorgir com aquesta idea. Algun amic meu va dir, per quan escrius a la Rigoberta i li dius que li cuidaries el bebé que t'encanta tal? Jo dic, eh, literalment, u, uh, en plan, t'ho faig ara mateix el benfer era per a dos, òbviament va sortir, <laughs> i li efectivament la vaig obrir en plan, hola, tal... Però quan mai vulguis, havíeu cuido, creuat una va, paraula, jo, o ni si en digitalment. En seguia, en, jo, jo la seguia o en seguíem, jo no, no la seguia, li vaig fer <laughs> follow i li, li, li <laughs> Però, Però no per res, eh, sinó... Que, sí, sí, sí. Vaig, o sigui, jo la seguia fa com bastant de temps, perquè m'encanta, bon, ja ho saps, i, i de sobte, jo no, no me'n vaig adonar que em va seguir, però em vaig adonar que em vas escriure, perquè clar, si no, no ho hauria vist. La vas obrir dir, i vas dir, m'encantaria cuidar el Nico. Hola, sí. m'encantaria cuidar Si algun dia el teu necessites fill. un cangur, tal... El teu fill és molt mono, no ah, sé sí, com va Però si anem completament desesperats per trobar cangurs. Clar. Bueno, és que clar, m'obre el cap de un mes dient-me, hola, podem parlar? Tens, em dones el teu telèfon i jo... Oh! Me cago la puta, tío. que no, pero primero te respondré. En trasfondre. serio, fes el cangur. El... <laughs> primero jo... te respondré de lo del cangur, ¿no? ¿O no? ¿O no sí, no? em vas dir com, ah, sí, ja, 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 tal, no sé què. Sí, mas. I llavors, Me un mes, Juliana. et puc trucar i jo... Ah, però era per, per això. Clar, era per això. Ah, vale. Però jo era com... Oh! ara hauré d'anar en sèrio a fer el Però i se't va caure el món a sobre o vas dir... No, jo ho he fet, jo ho he fet. El que passa que és veritat que jo ara tinc molta fe i hauria sigut com, bueno, doncs pues faig això i em fa il·lusió, però clar, al mateix temps és com merda, perquè vaig com entrar en aquest fregau yeah. de cops. Eh? Yeah. Ja. Bueno, també mm. són calés, eh? Sí. Sí, bueno, aquests ja dies dir. estan durs. Ja, ja ho vas dir, eh, Juliana? No, jo. algun dia segur. La setmana gran, que ve la tenim ojo, molt bé. Ojo, que la setmana gran, que ve la tenim fatal, eh? Juliana. Sí, ojo, que jo ara tinc una mica bé, eh? Ojo, que tot es pots parlar. <laughs> Perfecte. Quedem així, llavors. Vale. Molt bé. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres, nois, moltíssimes gràcies per aquesta superconversa. A veure si recuperem el nostre matrimoni. A veure, sí. nois, tot es pot. <laughs> jo crec que aquesta tolca ha, ha pujat els ànims. Sí. Sí. A mi també sabeu què, nois? I això sempre, sempre s'ha dit a casa meva. Sí. No, que eh, el, la xocolata no ens agradaria tant si no existís el bròquil. Han d'haver-hi alguns mal moments, han d'haver-hi una Olé. mica de baixesa, perquè si no, sí. els moments oh, ja, grossos no. d'eufòria no els disfrutaria. És veritat. És veritat. És veritat. M'agrada molt. Molt bé, nois. Doncs que vagi molt bé. Molta sort amb la crisi i amb, amb tot, amb els dos projectes que teniu. Gràcies. Moltes gràcies.